Sí que estem avaluant és la situació d'algunes poblacions o comarques concretes que tenen un índex de molta major agressivitat de la malaltia en aquests moments. I per tant, ahir sí que en les properes hores es poden prendre mesures. Què tal? Comencem molt pendents de la decisió del president de la Generalitat de tancar la comunitat abans del pont de Tots Sants, una restricció que impediria el desplaçament dels valencians a altres comunitats autònomes. A més, aquesta mesura arriba en el moment en el que hem conegut que la nostra comunitat es troba en el nivell 3 d'alerta per la creixent ocupació de les unitats de cures intensives a causa de la Covid-19. Una informació que ens ampliem de seguida, però abans repassem l'actualitat més destacada d'aquest dimecres dia 28 d'octubre. El Cementeri General de València, el tercer més gran de tota Espanya, ha hagut de prendre mesures excepcionals per evitar aglomeracions durant aquest cap de setmana a motiu de la festivitat de Tots Sants. Pues sí, porque nosotros veníamos el día de Todos Santos o el día anterior y este año hemos decidido pues si cerraban el cementerio o algo. I a la muntanya alacantines contem que l'Ajuntament d'Alcoi ha presentat la iniciativa Escoles obertes a la diversió, una oferta d'activitats lúdiques però també de reforç extraescolar per als alumnes alcoians. Com els avançàvem, la comunitat valenciana ha passat aquest dimarts al nivell 3 d'alerta pels contagis de Covid-19. Les unitats de cures intensives comencen a saturar-se i el president de la Generalitat ha plantejat tancar la comunitat abans del pont de Tots Sants. Segons les dades, el nombre d'ingressos amb Covid-19 en les unitats de cures intensives superarà ja la barrera del 15% del total. Una dada que s'esperava des de fa dies per l'augment dels contagis i l'entrada de malalts en planta hospitalària. Un salt de nivell d'alerta que implica l'assumpció de noves restriccions i es pren com a pauta el document aprovat pel Consell Interterritorial de Salut. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assegurat que en les pròximes hores i atesa l'evolució de la pandèmia, prendrà les decisions oportunes per si és necessari evitar el desplaçament de ciutadans d'altres autonomies a la Comunitat Valenciana durant aquest cap de setmana a motiu del pont de Tots Sants. Sí que estem avaluant és la situació d'algunes poblacions o comarques concretes que tenen un índex de molta major agressivitat de la malaltia en aquests moments. I, per tant, ahir sí que en les properes hores es poden prendre mesures. Però no, en qualsevol cas, ja dic que anem sent conscients d'una situació complicada i que cal estar permanentment observant el que passa i en funció del que passa prendrem les decisions oportunes. Unes declaracions que el president ha fet abans de fer entrega de les beques de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial. Aquestes beques tenen com a objectiu dotar a les empreses i entitats de la Comunitat Valenciana de personal qualificat i especialitzat en comerç exterior, un procés que es du a terme mitjançant la formació i especialització professional de determinats tècnics de cicles formatius de grau superior o mitjà, també mitjançant la realització de pràctiques sobre diferents aspectes relacionats amb l'operativa de comerç exterior. Aneu a representar a esta comunitat, esta terra de 5 milions de persones que té activitat econòmica, que té activitat social, que viu una societat que viu la cultura, el patrimoni, la identitat. Això és la Comunitat Valenciana. És veritat que estem vivint moments extraordinàriament complicats, complexes i també molt complexes i molt complicats per a tota la internacionalització de la nostra economia. Però sou conscients, tots som conscients, de que el pilar fonamental per a l'eixida d'esta crisi, sense dubte, va ser la internacionalització. El conseller d'Economia Sostenible, Rafael Climent, també ha participat en el lliurament d'aquestes beques i ha destacat la importància d'oferir noves oportunitats d'ocupació i també d'especialització a la joventut. Estem convençuts de la necessitat d'oferir noves oportunitats d'ocupació i especialització a la nostra joventut en aquest any tan complex, quan la majoria de comunitats autònomes han optat per anul·lar les seues convocatòries de beques, hem volgut mantindre la nostra aposta i hem mantingut la present convocatòria.
amb la prudència necessària i sempre tenint clara la seguretat de les persones, hem decidit seleccionar destins en aquelles zones que poden considerar més estables, com és el cas d'Europa. Més coses, el cementeri general de València, el tercer més gran de tota Espanya, ha hagut de prendre mesures excepcionals per evitar aglomeracions durant aquest cap de setmana amb motiu de la festivitat de Tots Sants. Bueno, el cementerio general es el tercero más grande de España y en este sentido, bueno, lo que era necesario era dividirlo por zonas, en concreto lo hemos dividido en cuatro zonas para poder controlar ese aforo de cada uno de estos sitios, ¿no? De estas secciones. Pero no desde el primer momento, desde hace un mes, ya lo venimos advirtiendo que la abertura o cerrar el cementerio vendrá dado por el número de contagios que se estén dando. Pero este año el llamamiento que hacemos a toda la ciudadanía es que venga de manera escalonada, que no se espere el día 1. Hemos preferido venir antes y pues evitar el día 1, que entiendo que habrá muchísima más gente. Sí, muy bien, está muy bien organizado, sí, me parece muy correcto, muy bien. Inconvenientes yo creo que ninguno, lo que pasa es que estamos pues nulos para entrar aquí, estamos a cero. Entonces, de la manera que está la situación, me parece correcto. No, a nosotros ninguna, hemos entrado muy bien. Hemos llegado aquí y ahora luego nos han dicho que por la otra puerta tenemos que salir y nada más. Pues sí, porque nosotros veníamos el día de Todos Santos o el día anterior y este año hemos decidido pues, si cerraban el cementerio o algo. Mediterrània Gastrònoma ha presentat a Fira València una edició molt especial. Un certamen que tindrà lloc al Centre d'Esdeveniments durant els 10, 8 i 9 de novembre. Mediterrània Gastrònoma ha presentat en Fira València la seva edició especial. El certamen tindrà lloc el 8 i 9 de novembre en Centre d'Esdeveniments. A més, comptarà amb un programa que reunirà a quasi 40 estrelles Michelin i a mig centenar de Sols Repsol. Lo podremos hacer presencial y además en streaming, que todas y cada una de las ponencias las podrán ver a través de la web. El president del certamen, Carlos Matais, ha sigut l'encarregat d'obrir l'esdeveniment. Entre altres, es trobaven el secretari autonòmic de Turisme de la Comunitat Valenciana, Francesc Colomer, i el regidor de Turisme i Internalització de l'Ajuntament de València, Emiliano García. Gastrònoma, en el peor momento, cuando más dificultades hay, que mantengamos viva esta esperanza, me parece un hecho a reconocer. Yo creo que va a seguir siendo un éxito, la presencia está asegurada, la rentabilidad seguro que no, lógicamente, pero la presencia sí, y todo no hay que medirlo en términos económicos, porque luego hay una rentabilidad que es que Valencia siga consolidándose como capital gastronómica, ¿no? Y esto va a ayudar de una forma importante. El certamen gastronòmic més important del Mediterrani s'adapta a les noves circumstàncies. Per això, la cita ocuparà els quatre pisos del centre d'esdeveniments i obrirà amb un aforament limitat de 1.000 persones per dia. No obstant això, Mediterrània Gastrònoma se celebra amb la finalitat d'homenatjar a tot el sector de l'hostaleria i la producció agroalimentària. Continuem parlant de gastronomia, però fem Alacant, que està dedicant aquesta setmana a l'arròs, per a destacar-ho com a producte de la nostra terra, però també pel seu valor nutricional. El arroz es el producto estrella de la dieta mediterránea. Aparece en gran variedad de platos. Desde hoy se celebra en Alicante una semana dedicada a este cereal importante no solo desde el punto de vista de la nutrición y la salud, sino también como un elemento clave para desarrollar una oferta gastronómica del territorio. De la calidad de nuestros arroces, de la materia prima que es fundamental, porque una de las cosas buenas que tienen nuestros arroces no solamente es la altísima calidad, sino los sostenibles que son y, por supuesto, beneficiosos para nuestra salud. Y es que uno de los propósitos de Alicante, Ciudad del Arroz, ha sido desde su origen diferenciar el plato de la paella de los arroces alicantinos. Porque en el arroz, como en la vida, en la variedad reside el gusto. Alicante Ciudad del Arroz sale y surge precisamente para potenciar y dar a conocer la extensa gama. Es que tenemos arroces que van desde los que se elaboran en paella, a los que se elaboran en los peroles, en los calderos, secos, melosos, caldosos y tantas variedades. Esto es como con el parchís. En cada casa tiene su propia receta y todas son igual de ricas y nutritivas. Pese a que somos tierra de arroces, entre la población sigue habiendo desconocimiento. Una de las tareas pendientes. El arroz, como lo hemos tenido siempre,
Nadie mira el paquete, nadie mira de qué variedad es, si tiene impurezas, si no tiene impurezas. No somos nada exigentes a la hora de utilizar un arroz. La industria está esperando que seamos exigentes para ponerse las pilas, porque ellos ya lo saben. Y si hablamos de arroz de calidad, también hay que hablar de aceites de calidad, un producto que desde la hostelería alicantina se quiere seguir reivindicando. Es el producto más utilizado, es la grasa más utilizada, de la que sabemos tan poco y de la que cuidamos tan poco. O sea, el aceite de oliva está todo por descubrir, todo por hacer, porque el 90% del aceite que se consume todavía en este país, que es el primer productor del mundo, es refinado. Y la dieta mediterránea y la salud y la nutrición no van de refinados. Durante toda la semana en Alicante se vivirá la Semana del Arroz, una celebración donde se podrán degustar menús especiales con arroz alicantino como plato principal en casi una veintena de restaurantes. També a Alacant descontem que la quarta modificació del crèdit continua sense aprovar-se. Pel moment no es presentarà en el pròxim ple i previsiblement s'haurà de celebrar un ple extraordinari. La cuarta modificación de crédito todavía está en el aire. Seguramente no se presentará en el próximo pleno, sino que se llevará a uno extraordinario por falta de tiempo. La oposición, en concreto Compromís, ha asegurado que el Gobierno no tiene apoyos para aprobar dicha modificación, pero que si en la modificación se mantienen los puntos que se dijo y, sobre todo, si se retira la ordenanza de convivencia cívica, podrán contar con su apoyo y votarán a favor. Estarían disposats a recolzar-la i a votar a favor i, per tant, trencar la situació de mineria en la qual se troba l'Ajuntament i de soledat, entre altres qüestions, per la seva incapacitat de negociació, si hi ha un compromís públic de retirada de l'ordenança de la vergonya. Las razones por parte del partido de izquierda se basan en el contexto sanitario que estamos viviendo y que cada vez parece que va a peor. Por ello consideran fundamental apoyar la cuarta modificación de crédito siempre y cuando retiren la nueva ordenanza, a la que catalogan como injusta e inútil. Sin embargo, el equipo de gobierno considera esta proposición una excusa para justificar su voto en contra. Es la mejor manera que tiene para lo que él desea realmente, que no apoyar la modificación. Pones una medida que sabes que no vamos a cumplir y, por tanto, automáticamente parece que quieren colaborar, pero realmente lo que están deseando es que le digamos que no. Utilizando el lenguaje que utiliza Compromís, nosotros no aceptamos chantajes de nadie. Desde Unides Podem creen que el equipo de gobierno está superponiendo la ordenanza de convivencia cívica a la aprobación de la cuarta modificación de crédito. ¿Tanto le importa al bipartito la ordenanza que ellos llaman de convivencia cívica, que incluso la ponen por delante de sacar adelante la cuarta modificación de crédito? Esta ordenanza, reiteramos, nos produce asco, va una vez más en contra de las personas más vulnerables de nuestra ciudad y pedimos, ya digo, que recapacite el equipo de gobierno. Lo mismo le piden desde Compromís, que va muy en serio con su propuesta, según ellos, y que la tengan en cuenta. Y que se lo tomen como un gobierno serio que deben de ser, y le pedimos que deje esa actitud chulesca que solo le lleva a la soledad y a tener paralizada la ciudad. Se tendrá que esperar para saber si se llevará a cabo la retirada de la ordenanza o no, y sobre todo si saldrá adelante y con qué apoyos la cuarta modificación de crédito. I a la muntanya, a la cantina, es contem que l'Ajuntament d'Alcoi ha presentat la iniciativa Escoles obertes a la diversió, una oferta d'activitats lúdiques, però també de reforç extraescolar per als alumnes alcoians. La pandèmia mundial de coronavirus ha deixat a bona part dels escolars de l'Alcoià el Comtat i la Foia de Castalla sense les habituals activitats extraescolars que realitzaven cada any. Aquestes activitats complementen la formació que reben els joves als seus respectius centres educatius i es centren en l'esport i el reforç de coneixements apresos a les classes lectives. Però la situació respecte a la Covid ha fet que les empreses dedicades a prestar aquest tipus de servei hagin vist reduïdes les seues matriculacions a vora la meitat que en un any normal. La Conselleria d'Educació, conscient d'aquesta realitat, ha dotat ajudes per als ajuntaments valencians amb les que dura a terme una programació d'activitats que complete la formació escolar. En el cas d'Alcoi, aquestes ajudes podrien arribar als 90.000 euros que anirien encaminats a una doble vessant. D'una banda, oferir activitats extraescolars en l'àmbit lúdic i esportiu per als joves i d'altra, a reforçar els coneixements d'aquells estudiants amb més problemes d'aprenentatge. Empreses locals seran les encarregades de dur-les a terme a partir del proper mes de novembre. La subvenció pot anar al voltant de 90.000 euros. A una mala serà 87,
que és la, la part fixa que sí que teníem. Per això sí que podem tirar endavant perquè contem en que aquesta subvenció hi serà. El que estem esperant és que hi serà la resolució, vale? Que sí que és veritat que està tardant un poquet aquesta resolució. La subvenció parlava d'activitats de reforç educatiu, esportiu, oci, culturals, etc. Però el projecte que presenta que es presenta per part de l'Ajuntament d'Alcoi, que és el que es va consensuar en el Consell Escolar Municipal, era dos vessants. Una, la part d'oci i esport, que és la que presentem així, i l'altra, que era la de reforç educatiu, que és molt important. Les mesures de seguretat estaran presents sempre, ja que totes les activitats seran a l'aire lliure, seran en els patis dels col·legis i garantint especialment doncs, la distància de seguretat i que tots els xiquets puguin gaudir de manera segura. Farem diferents activitats, sempre dins de l'àmbit lúdic o creatiu, en el que pot ser des de jocs populars, farem zumba, farem gincanes, busques de tresors, circuits, jocs tradicionals, activitats musicals. La iniciativa Escoles Obertes a la Diversió ofereix activitats d'oci a tots els escolars alcoians de forma gratuïta i durant les jornades de divendres vesprada, dissabte i diumenge. Es duran a terme a 4 centres educatius públics de la ciutat fins al proper mes de maig, si les condicions sanitàries ho permeten. La seguretat dels joves està garantida amb mesures de prevenció contra la Covid-19 en activitats que es duran a terme en l'exterior dels centres. La segon vessant, que encara no té data d'inici, suposa oferir classes de repàs a uns 140 escolars alcoians, tant en 5è i 6è de primària com en primer i segon d'ESO. Aquesta vessant pararà especial atenció a famílies amb escassos recursos econòmics. Hem fet reunió en totes i cada una de les acadèmies de la ciutat. Ja n'hi ha un protocol establert en els centres educatius en els que hem estat treballant, que ja tenen els centres educatius, i estem a l'espera, crec que van posar de plaç al final d'aquesta setmana o la setmana que ve, per a que ja que els centres comencin a derivar alumnes. Al final el que busquem és que els centres educatius, a través dels tutors, envien alumnes que complisquen dues característiques. Una, que necessiten aquest reforç educatiu. Quan parlem de reforç educatiu, estem parlant de reforç o bé en una àrea determinada o bé és un reforç en qualsevol tipus d'habilitat educativa o qualsevol tipus d'estudi. És a dir, no té que ser per una assignatura, sinó que perquè el xiquet o la xiqueta ho necessite. I el segon criteri és un criteri de que siga una família que evidentment ho necessite. Val? És a dir, que si una família que no puga permetir-se aquest reforç educatiu perquè no arriba i que a través d'aquesta subvenció nosaltres puguem recolzar. Tota la programació d'activitats que no requereixen d'inscripció estarà a l'abast de pares i alumnes a les xarxes socials de les escoles obertes a la diversió. Continuem a la Safor, on ja han finalitzat les obres de millora de l'accessibilitat a l'Escola de Música d'Oliva. Unes obres més que necessàries per a que totes les persones puguen accedir a aquest edifici. L'Escola de Música d'Oliva ja és totalment accessible. L'alcalde David González, el regidor de Música i la presidenta de l'Associació Artístic Musical d'Oliva han visitat l'edifici totalment reformat, on s'han eliminat tot tipus de barreres arquitectòniques per fer-lo accessible a les persones amb mobilitat reduïda. En concret, les obres, sufragades pel propi Ajuntament, han suposat una inversió de 73.725,89 €. I han consistit en l'adaptació dels banys de totes les plantes i la instal·lació d'un ascensor exterior. Bé, hem pogut visitar com han quedat les obres d'adaptació a l'accessibilitat per a totes les persones amb mobilitat reduïda, unes obres que jo crec que són de justícia. En el segle XXI l'Ajuntament d'Oliva ha de tindre tots els seus edificis adaptats perquè totes les persones, amb independència de del seu estat, de la seva diversitat funcional, puguen gaudir dels serveis que oferim. Sempre des de l'Ajuntament estarem al costat d'aquest tipus d'obres d'accessibilitat i al costat de l'Associació Artístico-Musical d'Oliva i de la cultura en general. És una reforma que portava molt de temps executant-se, que per fi ha acabat ja a bon terme, que consistia en el que era l'adaptabilitat de l'edifici, amb una rampa a l'entrada, l'adaptació dels banys i el que és l'ascensor per a que puguin accedir tota la gent que tinga la mobilitat reduïda. I res, és un, doncs, sempre que siga, totes les obres que siguin per a millorar els edificis municipals i per a que milloren el que és la funcionalitat dels edificis i que siga millor per als usuaris, pues benvinguda siga.
Amb aquest projecte, l'edifici s'adapta a la normativa actual i així pot oferir els seus serveis educatius a tots els alumnes i usuaris, a més de poder optar a la subvenció de la Generalitat Valenciana destinada a escoles de música. És una bona notícia per a l'Escola de Música, ja que és una reivindicació que portàvem fent durant alguns cursos per l'adaptabilitat de l'edifici, ja que comptem amb 200 alumnes des de molt curta edat fins a edat molt avançada que tenen unes necessitats especials de mobilitat i en això pues, els tres banys adaptats, la rampa i l'ascensor, ha solventat el problema que teníem en l'edifici. L'Escola de Música d'Oliva té com a finalitat principal l'educació musical del seu alumnat des dels primers mesos i la formació amateur, a més de promoure la música en forma de concerts i audicions. Compta amb 200 alumnes i 24 professors. Aquest dimarts s'ha celebrat el debat de l'Estat de la província de Castelló. Un debat en el qual la Covid-19 ha estat més que present degut al nou escenari que presenten l'estat d'alarma i el toc de queda. En el debat de l'estat de la província de Castelló, celebrat este dimarts, la institució provincial mostrava el total suport a l'estat d'alarma i al toc de queda i remarcaven la seva aposta municipalista. En este sentit, el president de la Diputació, José Martí, insistia en la importància de dotar als ajuntaments de més autonomia. Un dels senyals d'identitat d'aquesta Diputació és el fort caràcter municipalista. I s'aposta pel municipalisme té la seva millor expressió en la creació del Fons de Cooperació Municipal per primera vegada en aquesta Diputació. Més de 5 milions d'euros en aportacions directes i incondicionades als ajuntaments perquè siguin ells que administren aquests fons i es puguen destinar a les necessitats dels pobles. Ningú millor que els alcaldes i alcaldesses coneixen la realitat dels seus municipis. Per la seva banda, el portaveu de Compromís, Ignasi García, incidia en l'aposta pel diàleg i les mesures de reconstrucció. I podem estar molt satisfets, més que dels 9 milions d'euros que hem distribuït de manera directa, d'haver donat servei i material als nostres pobles i també d'haver sigut els primers en encetar el camí del diàleg amb totes les forces polítiques i la societat civil i empresarial per buscar junts el camí de la reconstrucció. Hem sigut un exemple que altres institucions amb major o menor fortuna han intentat imitar. D'altra banda, l'oposició demanava més inversió i agilitat. El portaveu del PP, Vicent Sales, instava a reforçar l'atenció sanitària, la sanitat pública i augmentar les inversions. Que no han contratat rastrejadors. Els 1.300 rastrejadors que presumien l'altre dia són els 1.300 contractes de metges per substitucions i vacances que se fan tots els estius. Però els han fet contracte de rastrejador i tenen l'atenció primària feta una olla, perquè no es dediquen a atendre els pacients i fan de rastrejadors. Si som de les últimes comunitats autònomes en fer test, amb dades del Ministeri de 22 d'octubre, de fa 5 dies, tenim una taxa de 202 per cada 1.000 habitants, quan la mitjana d'Espanya és de 269 per cada 1.000 habitants. Ho podeu comprovar avui mateix en la pàgina web del Ministeri. La portaveu de Ciutadans, Cristina Fernández, defensava la falta d'un lideratge més clar i demanava millors vies de comunicació. Esperamos que esa inversión en el territorio de la que ustedes hablan se traduzca en una reivindicación por la mejora de las conexiones y las vías de comunicación de la provincia. Porque que nos hayan liberalizado del peaje de la autopista, por ejemplo, no es excusa para dejar de reivindicar la adecuación y el mantenimiento de nuestras carreteras. Para que las cercanías y los trenes del Maestrat dejen de dar servicio, un servicio que más bien parece de los Picapiedra o el pseudo AVE, a ver si alguien por fin le da el uso que se merece y para lo que se implantó en su día. Finalment, el president José Martí ha defensat el Pla Reactiva Castelló com una eina clau per a la recuperació de la província i ha recordat que dels 9 milions que s'han destinat per a un conjunt de mesures per fer front a la pandèmia, 3 milions es destinaran a ajudes per als ajuntaments. A la comarca, després davant l'evolució de la pandèmia, l'Ajuntament de Morella ha pres la decisió de recuperar el servei d'ajuda i atenció a les persones confinades. Pues l'Ajuntament ha tornat a posar en servici de tota la gent que està confinada l'atenció a ajudar-los en el que puguem des dels serveis socials, permís de protecció civil.
tenen que cridar la gent que necessita alguna atenció al 964-7-0034, extensió 5, que són serveis socials, i que ens diguin les necessitats que puguem tindre. Estos dies hem tingut que anar a treure basura de gent que estava confinat, que no podien tindre algú que es pogués fer servici. Sé que els comerços porten la compra als domicilis, però si a casa algun comerç no pogués portar-la i la tingueren que portar, pues que ens feien a plegar i des de serveis socials, permís de protecció civil, ho portaríem a les viviendes. L'Associació Turística de l'Alt Maestrat no s'ha aturat i ha fet una parada a la localitat d'Ares del Maestrat per a fer una degustació gastronòmica de productes de la terra. L'Associació Turística de l'Alt Maestrat, formada per Culla, Benassal, Ares i Catí, naix amb l'objectiu de fomentar el turisme d'aquesta zona i promoure els productes de proximitat amb què compten els municipis de la comarca. Enguany, la crisi sanitària ha fet que l'associació haguera de reduir el nombre d'accions, però no obstant això, han apostat per dur a terme activitats dintre de les possibilitats i seguir donant a conèixer el territori i els productes que ofereix. Se va fer un show cooking a Culla i també una cata de cerveses artesanals. A Benassal també se va fer una cata de cerveses artesanals i una degustació de productes de productors locals, elaborats càrnics, curats i també de pastisseria. En avellana, perquè també ara el mes d'octubre se fa el mes de l'avellana a Benassal i vam aprofitar un poc el tema. I també ara a Ares també han volgut que la gent que visiten Ares tinguin la possibilitat de provar la gastronomia local i comarcal a través de l'empresa Bolíssim, que ha vingut avui a servir-nos les seues especialitats típiques fetes en productes locals i de proximitat. A banda d'aquestes activitats gastronòmiques, actualment també estan treballant en altres projectes com l'adequació i senyalització dels senders. O estem creant i senyalitzant una ruta ciclista, BTT, que se podrà fer en bicicleta, se podrà fer a cavall, se podrà fer caminant, bé siga tota completa o bé siga per parts, que té un recorregut de 85 quilòmetres i que passa pels termes municipals dels quatre pobles que formen l'associació i d'algun més que també agarra el terme municipal d'algun més. Però en esta ocasió l'associació optava per dur a terme una jornada gastronòmica amb show cooking dels productes de l'empresa Bolíssim de Vilafranca i el tast dels vins del celler Barón d'Alba de les Useres. Hem començat amb una tostadeta de paté vegano amb advocat i uns germinats. Després hem continuat amb un Napoleó de Vilafranca, amb una salseta de fresa. Després el que hem tret és un caneló de muntanya fet totalment artesanalment pels nostres cuiners amb una bechamel en un puntet de nuez moscada. I hem acabat amb la croqueta de boló, que això és el que diem del boló, que és un poquet la nostra insígnia. La croqueta de boló, que és un conjunt del boló de Castelló amb el boló de Terol, és una fusió, amb un puntet també de mel de la mata. Com veieu, és tot producte de proximitat amb ingredients de la província de Castelló. Tenim uns ingredients, uns productes de màxima qualitat que la nostra filosofia de producció de Bolíssim és això, és fer una gastronomia artesanal aprofitant tots els recursos que en són molts de la província. De la mà de Lluís Gargallo, l'empresa Bolíssim ha oferit als veïns d'Ares una degustació dels seus millors productes maridats amb vins de les Useres. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordem que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà.